Hola a tothom, som el Marc i l'Oriol, dos dels administradors de l'espai web, i els volem informar que entrem al concurs de Webs al Punt sobre webs periodístiques. Si els agrada aquest espai, estaríem molt agraïts que dediquessin un moment a valorar-lo, juntament amb tota la feina feta. Seguidament, el meu company Marc els explicarà com fer-ho. Endavant! Hola, sóc el Marc i ara els explicaré com valorar positivament aquest espai. Primer de tot, hem d'ingressar en aquesta adreça web, websalpunt.cat/concursants. Seguidament, aquí trobarem tots els concursants del concurs. Per trobar la nostra web, han de buscar a l'ou de Navàs, que és com es diu el nostre grup. Si no els hi funciona l'eina de cerca, també poden trobar el nostre grup a més o menys a aquesta altura de la web. Com veuen, a l'ou de Navàs. Ara, tan sols per valorar positivament, li donen el botó Me gusta. I així, amb el seu compte de Facebook, podran valorar la nostra web. Bé, aquí s'acaba el vídeo. Gràcies per la seva col·laboració de part dels administradors del grup A l'ou de Navàs i del grup classe de segon d'ESO de l'EDN.